l'alcalde considera pertinent que el pacte de govern que es va signar en el seu moment hi ha algun defecte o hi ha alguna cosa que realment priva de que es pugui continuar exercitant, doncs com s'ha fet, perquè s'ha parlat, si s'ha de tornar a parlar o s'ha de prendre alguna determinació, entenc que com va dir en el seu moment, doncs la respectarem i a partir d'aquí doncs s'assumiran doncs les diferents conseqüències que calia assumir en aquest sentit. Bé, només li volia dir dues coses. O sigui, una, que ha fet el que fa en el premsa, comparar les indemnitzacions dels regidors que d'alguna manera no hi tenen ni dedicació exclusiva ni dedicació parcial, que pot estar bé o malament, que són les que són similars, però no ha comparat, com he fet jo, les percepcions del tinent d'alcalde. Perquè el tinent d'alcalde no estava en aquest paquet que vostè ha dit. En canvi, en aquesta segona ocasió, la senyora tinent d'alcalde sí que està mort. Per tant, ho ha de ser. No, ser tinent d'alcalde és una responsabilitat afegida al fet de ser regidor. Entenc que no comporta cap altra responsabilitat que ser regidor i, en tot cas, assumir les responsabilitats d'alcaldia. Assumir les responsabilitats d'alcaldia. Abans de deixar d'acabar, eh? Doncs digui, ja està, acabaré. No pateixi. Doncs bé, doncs ha comparat, perquè és l'única arma que té, comparar les indemnitzacions que poden haver estat en els fets del seu moment, però que d'alguna manera aquestes sí que s'assemblen a la gentia i que també d'alguna manera, si s'haguessin contemplat com a assistències, potser no haguessin conferit gaire en el seu lloc. Mentre que la del tinent d'alcalde sí, el primer tinent d'alcalde sí que diferia, perquè venia acompanyada de la dedicació parcial d'aquest 50%. Per tant, això no es pot comparar. Aquesta una. I dues. Sí, he dit abans també que estàvem parlant exclusivament de Gironella i pensant en la gent del municipi. I vostè està comparant amb la Generalitat. I si tenim de comparar amb la Generalitat, clar, jo també he de dir-li que el mateix president Maragall va fer fora Esquerra Republicana del govern. Però tots. He dit que aleshores ja tenim la contrapartida. Per tant, crec que les comparacions que es diu que són odioses, en aquest cas no s'escalen en absolut. En tot cas, li faré memòria si sap el motiu pel qual el senyor Maragall, el molt honorable president Maragall, va fer Esquerra Republicana al govern. I no va ser fruit d'una visita ni una pèrdua de confiança per una determinada actuació en el propi govern, sinó fruit d'un vot en contra de la llei màxima que impera en aquest país, que és l'autonomia. Dit això, jo no... En tot cas, m'he referit a dos plens municipals i l'únic que ha sigut una comparació de les dues maneres en les quals estan redactades les actes d'aquests plens municipals i ja està, és a dir, només hi ha una quantia en euros neta en concepte d'indemnització pels regidors en cartera i en aquest cas el 2007 continua a haver una quantitat en euros neta per regidors en cartera i una quantitat en euros neta per una regidora en concret. I a partir d'aquí, si hi ha hagut alguna cosa que és irregular en aquest sentit, doncs des de la meva interpretació, de la mateixa manera que vostè interpreta a vegades la situació en aquest sentit, en algun cas va dir que ho interpretava, doncs jo interpreto que si hi ha hagut alguna errada o alguna irregularitat no és nova i per tant, doncs, si és així, haurem també d'estudiar i de mirar exactament a partir de quin moment es comença a portar a terme aquesta irregularitat que vostè comenta. I del canvi després de nòmina, què me'n diu? Ha defensat molt bé aquests 10 mesos. Defensin els altres. Si això estava bé, per què ho va canviar? En tot cas, em estic referint a uns acords que vostè diu en diferents òrgans de ple, comissió de govern i comissió especial. Sí, això i ara parlin de l'acord de passar a nòmina. No l'he llegit perquè jo no... No, la gent primer no hi era. En tot cas, em remeto les paraules a l'alcalde i que si hi ha algun tema que s'ha d'estudiar, doncs entenc que s'estudiarà. Jo únic exclusivament, i en el seu moment vostè només parla d'indemnitzacions per responsabilitat que comporta el càrrec, jo l'estic responent en base a les indemnitzacions que comporta el càrrec. I l'altre també? Era la retribució que comporta el càrrec. Indemnització que comporta el càrrec. Convertida després en retribució del càrrec. La indemnització que comporta el càrrec va estar matisada en l'anterior ple amb un 50% de dedicació.
està signat i certificat per la pròpia interessada. No l'ha llegit. Si vostè, en l'anterior ple, no va veure que la senyora Mercè Font, que és de la senyora que parlem, certificada, signada, doncs que tenia un 50% de dedicació. I això i indemnització per la responsabilitat no és el mateix. Estem parlant de treball. O no? O no va veure que hi havia un certificat? No tinc normalment doncs, tendència a revisar el 100% la documentació del ple perquè tinc plena confiança que la documentació que es porta doncs, és el que... Allà, simplement, no vam posar allà, de la mateixa manera que ho vaig veure jo, ho vaig veure vostè com a regidor. Sí, no, jo en soc per a la qüestió del poble de Gironella com vostè és. Exactament. O sigui que vostè va tenir temps de mirar doncs, els acords de l'any 2004 i no va tenir temps de mirar la documentació del ple. Més de cura amb les seves responsabilitats. Això també dic amb tota bonomia. Perquè, esclar, si només recorda algunes coses i les més recents no, és preocupant. Senzill. No hi he de fer res més. Podria dir que gairebé les seves paraules em conviden agafar tota aquesta documentació i portar-la al Tribunal de Comptes a veure què diu, però només seria una satisfacció pròpia, doncs que quasi n'hi hauria per fer-ho per després refrescar-li la memòria. Entenc doncs que passava tot aquest tema, si atès que és un ple extraordinari i no hi ha plics i preguntes, donem el ple per acabar quan són les 9 hores i 10 minuts. Gràcies per la vostra assistència. Gràcies.